Bona tarda a tothom. Carai, quin silenci de cop, eh? No sempre passa, eh? Allò, sovint has de dir fins a tres vegades, sisplau, que cadascú se senti a la cadira que li pertoca i la gent continua parlant i s'atraça l'inici d'un acte fins a 10 minuts o fins i tot un quart d'hora, eh? Però aquí serem puntualíssims. Són les 7:04 de la tarda, els donem la benvinguda en aquesta taula rodona al voltant de la temàtica que demà, dia 28 de febrer, es vol enfatitzar, que són les malalties minoritàries. 13a edició de la seva celebració, precisament. A nivell europeu, el lema és Som 300 milions. A Catalunya és Junts fem pinya. En el terreny de les xifres i les estadístiques ens trobem precisament això, que a Europa són 300 milions les persones que tenen una malaltia minoritària i a Catalunya són més de 400.000. La visibilització d'aquest col·lectiu és un dels objectius principals del dia de demà i afecta a 5 de cada 10.000 persones i amb l'afegit del que estem parlant de més de 7.000 malalties diferents. O sigui, seran minoritàries, però són 7.000 de diferents. Avui escoltarem 5 testimonis, que ja els tenim aquí a la taula, que ens acompanyen. Volem que ens parlin en primera persona del que tenen a casa o pateixen ells mateixos i després farem un torn d'intervenció per dos metges de casa nostra perquè ens expliquin aquest binomi, no? El seu dia a dia i les malalties minoritàries, com les treballen, com les tracten, en definitiva, com les viuen, també com a persones, no només com a professionals. Abans de tot, però, ja la tenim aquí, la Montserrat Vilella, volem que sigui ella, com a regidora de Benestar Social de l'Ajuntament de Reus, qui obri aquest acte adreçant-nos unes paraules. Montserrat, sisplau. Sí, és com una ràdio de vàlvules, tarda una miqueta a engegar-se. Sí, sí, sí. Ara, queda aquí. Ara sí. Ja està. Bé, doncs, bona tarda a tothom. En primer lloc, agrair al Jordi Cartanyà que ens hagi volgut conduir aquest acte, perquè entenem que hi haurà diferents coses i val la pena doncs, que un professional, com deia ell, en la seva faceta més de responsabilitat social, doncs avui voluntàriament ha vingut a presentar-nos aquest acte i li agraïm molt perquè sempre que li demanem ajuda i col·laboració doncs, sempre està disposat. I per tant, segur que ens ajudarà a comunicar allò que avui volem comunicar, també agrair-vos a tots els que esteu aquí, diputades, regidores i regidors, també doncs, a tots els que parlareu en primera persona, tant si patiu doncs, una malaltia rara com si sou familiars d'algú que la pateix i per tant doncs, també en viviu el dia a dia. També doncs, els doctors que després ens faran una mica l'explicació explicació de com s'aborda des de la sanitat pública, no? Des de la banda de la pediatria i també des de la banda de la recerca, dos aspectes jo crec que molt importants pel que fa a com la societat afrontem aquest repte de les malalties minoritàries. Jo només dir-vos que aquest acte el vam pensar doncs en persones de les que avui estan aquí, arrel de diferents contactes que com a regidora de Benestar i bàsicament com a presidenta també del Consell de la Discapacitat, el Consell Municipal de la Discapacitat, doncs per alguna raó o altra se'ns ha acostat. I arrel de què es va fer la marató aquest any de nou per la investigació de les malalties minoritàries, vam veure que tot i ser seu de la marató, doncs moltes de les persones que ho viuen en el dia a dia no en podien ser protagonistes perquè era un acte a nivell de tot Catalunya, era un acte doncs, molt concret que la Fundació La Marató doncs, el fa d'una manera molt determinada. I vam dir, doncs, hi hem de posar remei. I doncs, ens vam arromangar i vam decidir que al voltant del dia de les malalties minoritàries o malalties rares, faríem un acte i és el que tenim avui aquí. Per tant, és la primera vegada que la ciutat de Reus fem al voltant d'aquest dia un acte. Esperem que serveixi bàsicament per posar cara, per dir això de que no, són minoritàries però hi ha molta gent que hi viu i que doncs, la seva vida ve marcada per tot plegat i per tant doncs el que fem avui és posar-hi cara i fer-nos tots corresponsables de que això no suposi un entrebanc, sinó que
suposi admetre que és una realitat i que hem de posar tots els mitjans que es necessitin perquè doncs, aquestes persones puguin tindre una vida plena. Per tant, per la meva banda, res més. Esperem que aquest granet de sorra, de sensibilització, de posar cara, de fer-nos tots corresponsables, doncs, sigui reeixit. Gràcies. Montserrat, moltíssimes gràcies. Mireu, els participants en aquesta, jo crec que taula rodona seran 6 miniconferències o un speed dating ara bé tindrem aquí, perquè en 6 minuts els demanem que ens parlin de cadascuna de la malaltia minoritària que amb ells els afecta o tenen a casa seva. Així d'entrada, si us ho puc demanar, esbosseu ràpidament en què consisteix la malaltia. Jo crec que seria molt interessant que ens expliquéssiu en primera persona i a casa vostra, com ho heu anat trampejant, com ho heu anat vivint, des dels primers símptomes, el diagnòstic, el tractament i sobretot en el recorregut del tractament, en el pas dels anys, què és el que heu rebut d'ajut i quin tipus d'ajut i orientació, fins i tot tractaments, serveis, necessiteu ara i el dia de demà o que hàgiu necessitat i que se us hagin donat o no se us hagin donat. Jo crec que també és una bona oportunitat també perquè feu palès fins en quin punt se us assisteix i fins en quin punt és millorable aquesta assistència en cadascun dels vostres casos. Si us sembla, obrim amb en Xavier Nogués, ell ens parlarà d'osteogènesi imperfecta. Es coneix com una malaltia que a ell no li agrada, avui a Ràdio Res m'ha dit, no m'agrada que es digui així, que és la malaltia dels ossos de vidre, perquè a més a més hi ha molt de tòpic, hi ha molta falsa creença al voltant de tot plegat. Oi? Xavier, tot teu. Sí, efectivament és el nom tècnic és osteogènesi imperfecta. El que passa és que el dels ossos de vidre bé és com a molt il·lustratiu, però també està carregat de és una, jo crec que és molt estigmatitzant. Davant d'això, un grup de gent, per exemple, en el dia nostre específic, vam fer una campanya dient una que deia els abraços, les abraçades no fracturen, no? I per trencar una mica motllos. Què és l'osteogènesi? És que hi ha una anomalia en l'interior de l'os del col·làgen. Pot ser, segons els tipus, o que la quantitat sigui inferior a l'habitual o que la quantitat sigui pràcticament normal però no la qualitat. Bé, no entraré més en detalls. Quines són les manifestacions més freqüents? La principal de totes és la fragilitat òssea, haver d'estructura anòmala en el col·làgen. Els ossos tenen una rigidesa que fa que perdin la flexibilitat normal i per tant pugui haver-hi moltes més fractures de les que tindria qualsevol persona. Aquí, pot haver problemes de talla baixa, que és el meu cas. Possible sordera progressiva a partir d'una certa edat, les escleròtiques a la part de l'ull, perquè normalment la gent té blanc, molts la tenim blava, i alguna que altra. Bé, què és el que requereix, diguem-ne, els tractaments que es demanen des de la gent que tenim això, que som un col·lectiu que som rar, de baixa prevalència, de rares, però no molt ultra rares, perquè comparat amb altres, aquí ho dèiem aquest matí, no? Altres companys encara hi ha molt menys casos. Com que som un cert col·lectiu, podem estar mínimament organitzats a nivell associatiu i hi ha coses que es van demanant coses. A nivell assistencial, nosaltres diguem, necessitem tres coses. El tractament quirúrgic, quan un se trenca va a l'hospital i l'arreglen, no? Una vegada em deia un traumatòleg que ell se considerava com una espècie de mecànic de cotxes. Bueno. Però també hi ha una altra cosa que és tractament quirúrgic per corregir parts del cos, per exemple, les tíbies, el peroné, que acostumen poden estar arquejats, doncs seria una mica alinear-los degudament. Després hi ha un tractament molt important que és prevenció a base d'una sèrie de tractament farmacològic, els bifosfonats, el denosumab, una cosa, etc. Que això el que fan és disminueixen una mica les fractures i donen més
més estructura, una estructura més correcta, més bona a l'os en si. Tractament fisioterapèutic, això és una cosa que està, hauria de ser sempre, es considera que tota persona que tingui OI hauria d'estar permanentment en rehabilitació, fent exercici, i això és una realitat que està molt lluny de ser-ho. Com quan tu acabes una fractura, vas a millor 30 sessions al d'això i ja està. No, no es tracta d'això, es tracta de natació, de gimnàstic, i això el sistema de seguretat social públic no, avui per avui no ho, pot, no, no ho cobreix, jo diria que ni s'ho planteja. Sí que està funcionant força bé, almenys aquí a Reus, els tractaments que fan d'aquests preventius que dic jo, que estan a càrrec de dos excel·lents professionals del servei de reumatologia. No entro més en detalls d'això pel temps. I l'altre que, si es vol donar molta força, és a la investigació. Totes les, com altres companys esteu que estan aquí, és una malaltia genètica, ja sigui perquè hi ha hagut un nou gen que s'ha format o per tema hereditari. El que vull dir és que està tenint molta força cada vegada més, tant en el moment del diagnòstic com en el moment de posterior d'opcions de tractament, tota la part de genètica. S'està parlant del tema d'implantació de cèl·lules mare, etcètera, etcètera. És un tema que està encara en una fase una mica experimental, però que és el futur. A Bilbao, a l'Hospital de Cruces, per exemple, hi ha un equip que estan investigant sobre això, el tema de les cèl·lules mare. Què passa aquí? Amb aquestes associacions, tenim una associació darrere, perquè som uns quants, convivim dos sectors, el sector dels adults afectats i el sector dels pares de nens recent nascuts que els hi han diagnosticat. Que els interessos no sempre a vegades són exactament els mateixos. Pels pares de nens petits, la investigació té molta importància. Diguem, hi ha la paraula que també és com a màgica de la cura. Jo no crec que a curt termini hi hagi una cura en el sentit que la podem entendre total, perquè per hi hagi una cura hi hauria d'haver identificar exactament la causa, cosa que pràcticament cap de les malalties genètiques ningú sap exactament la causa que l'origina. De totes formes, és un tema, un camí aquí, però jo el que vull dir també és, i amb això ja acabo, que a banda dels tractaments no ens oblidem a totes les edats i per tots us del tema de la integració social plena. Des de l'escola, i aquí podríem parlar molt amb els professionals del món de l'educació, del tema de l'oci i temps lliure, del tema laboral, que és importantíssim, i del tema familiar en general, de com estructures les relacions familiars entre l'afectat nen o l'afectat ja adult. Res més. Moltíssimes gràcies. Té un aplaudiment pel Xavier. És d'agrair l'esforç que feu, és brutal. Si veieu que hi ha conceptes que el Xavier ja els ha posat damunt de la taula, anem amb d'altres que us sentiu vosaltres més propis, perquè jo crec que n'ha deixat uns quants que compartiu. Ja ho dic jo ara d'entrada, i ho podeu dir, en molts casos estem parlant d'anomalies genètiques, i aquí m'agrada molt el Xavier com ha apuntat que és fonamental la investigació, no? que s'hi aportin recursos a la investigació perquè a poc es vagin esbrinant els mecanismes pels quals es produeix aquesta anomalia, prevenir-la o fins i tot corregir-la. Anem amb en Marc Guirro, ell és el pare del Macià, que té l'anomenat síndrome de Kabuki. Si li voleu fer arribar el micròfon al Marc.
Marc, per on comencem a parlar de tot això? Mira, nosaltres fa 12 anys, quan va néixer el nostre fill, el que vam veure, bueno, vam veure una sèrie de coses que ens preocupaven una mica, perquè era un nen com a irritable, que costava molt de no? Tenir, vam detectar una sèrie de coses que no ens acabaven de quadrar, i en 2 mesos, amb una visita al pediatre, una doctora, que no era la seva precisament, ens va fer un comentari que ens va alarmar molt, que és que ens va dir una cosa que tinc gravada i tindrem gravada sempre, que era: aquest nen té les orelles deformes. Aquest comentari, que és molt heavy, va ser l'inici de la nostra aventura, que la nostra aventura es diu síndrome de Kabuki. I la síndrome de Kabuki, nosaltres, a partir d'aquí, el que vam fer va ser visitar un neuropediatre, perquè és el que ens van aconsellar. El neuropediatre ens va derivar a una genetista, perquè tampoc no sabia veure el què. I en 20 mesos, o sigui, pràcticament més d'un any i mig després, ens van diagnosticar la síndrome de Kabuki. La síndrome de Kabuki és una mutació genètica, val? I com la majoria de síndromes, es detecta bàsicament pels seus símptomes, és molt difícil de detectar. Val? I aquests símptomes són molt variats, poden tenir-ne tots, alguns, en graus molt diferents, en tenen uns trets facials molt característics, que és precisament el que els dona el nom, les màscares del teatre de Kabuki, doncs d'aquí li ve el nom, perquè tenen una cara amb els ulls ametlladets, les orelles baixetes, els pòmuls infladets, val? I això és el que els dona el nom aquest. Són propensos a tenir immunodeficiència, patir autisme, baix to muscular, retards cognitius lleus o moderats, dèficit de creixement i alteracions diverses, el paladar, l'oïda, l'esquelet. I això sempre amb molts graus. En el nostre cas, què passa? Que la síndrome en si no té una cura. El que ens hem de dedicar és a pal·liar totes aquestes símptomes que són les que pateixen. Tenim la sort que en el cas del Macià aquestes símptomes, doncs, la majoria són en grau molt, molt lleu, i això ens permet que el Macià pràcticament pugui fer una vida normal, va a l'institut, fa el seu primer d'ESO, i el que sí que tenim, doncs, és que tenim una sèrie de peregrinatge per tota una sèrie d'especialistes mèdics ens tracten a la Vall d'Hebron per una qüestió de que totes les disciplines han de ser en la seva vessant pediàtrica, val? I des d'allí la genetista que ens porta és la doctora Cueto, que és una meravella i que gràcies a ella n'hem après molt tots, ella, nosaltres, el Macià, i estem creixent molt en això. A nivell familiar, clar, quan a tu et diuen que el teu fill té una malaltia, que és una malaltia rara, que la pateixen, doncs, amb els anys hem descobert que aquí a Catalunya deuen ser-hi una dotzena de casos. Dotzena, eh? Sí. Doncs el primer que fas és intentar trobar, no, si hi ha alguna associació, si hi ha alguna entitat formada. En aquell moment vam trobar-ne alguna, hi havia una al Canadà, hi havia una als Estats Units, hi havia una a Bèlgica, si no m'equivoco, i una a Austràlia. Estan bastant perduts. Vam tenir la sort que a partir d'aquesta la doctora Cueto ens va anar apropant altres casos que ella anava identificant, perquè realment és una malaltia que és molt nova, que no fa massa que es coneix, i que aquí que nosaltres sapiguéssim, quan vam diagnosticar el Macià, només coneixíem una família en tota Espanya que patís la malaltia de la síndrome de Kabuki. A partir d'aquí vam anar rascant i hem anat coneixent casos. La doctora es va posar en contacte amb hospitals de Madrid, de València, i vam localitzar altres casos. La majoria realment són de nens menors de 15 anys. Val? Crec que només hi ha 3 casos en tota Espanya que siguin més adolescents. I bé, el que vam fer, i arran d'aquestes trobades que ens hem anat trobant i tal, vam constituir una associació l'any 2017. Una associació que és a nivell estatal, perquè hi ha més massa crítica i per tant ens permet donar més visibilitat. I bueno, gràcies a la col·laboració de la doctora Cueto, que és qui ens visita, però a part de molts altres doctors de Sant Joan de Déu, de la Vall d'Hebron, de l'Hospital de la Pat, el que hem fet ha sigut organitzar ja durant els 3 últims anys unes jornades mèdiques, que n'hem fet unes a Madrid, unes a Barcelona i ara aquest últim any a Burgos. En el que intentem una mica és, clar, penseu que el nostre cas és molt lleu, hi ha casos que són realment molt greus, hi ha nens
que pateixen, o sigui, la preocupació dels pares, doncs, és, hi ha casos amb greus problemes d'autisme, malformacions òssies molt severes, fins i tot de cor o més internes. Llavors això fa que cadascú busqui la seva solució. No? O sigui, a nivell mèdic no és tant trobar la resposta al que buqui, sinó mirar com aquestes coses, aquests trets comuns entre ells, val? Podem fer-ho a la casa nosaltres i els metges quan ens visiten, com podem fer-ho primer per identificar-ho, per contextualitzar-ho, perquè no és el mateix un nen que té el llavi leporí que simplement té el llavi leporí que un nen que té el llavi leporí que pateix que buqui. No? Té associades unes altres problemàtiques. I el fet d'aquestes jornades, la gràcia que tenen, el que busquem amb elles és que els metges que ens visiten coneguin què és el kabuki, que es vagi coneguent el que és el kabuki perquè ens entenguin també a l'hora de visitants, i per les famílies, per una mica apoyar-nos entre nosaltres i anar coneixent la nostra casuística. El que més ens preocupa, perquè la malaltia ja hi és i no podem fer res, per sort no hem de tractar cap símptoma greu en el Macià, per tant, el que ens preocupa una mica és la seva adaptació a l'entorn, no? la seva relació amb l'entorn. No? Tenim la sort que va a l'institut, té una classe que té una colla d'amics com una colla de nens, de companys que se l'estimen molt, són nens que es fan estimar moltíssim, que són super extrovertits, que són molt divertits, té molts companys, té molts bons companys, no té masses amics. El fet de ser una mica diferent fa que és un molt bon nen, tothom se l'estima molt, però quan érem més petits nosaltres havíem de treballar una mica que ens convidessin a les festes d'aniversari, perquè ens entenguem. És una mica el fet de veure que el nen és lleugerament diferent i això complica una mica el dia a dia. Ens queda un minut, Marc. El Macià podrà ser una persona autònoma? És una persona autònoma? És una persona força autònoma, sí, la veritat és que sí. Però també en part perquè nosaltres hem buscat molt que sigui autònom, hem treballat molt. O sigui, ens hem arribat a donar fins i tot el cas que companys seus de classe, que a vegades comentant entre els pares de dir que el Macià va sol a comprar perquè fomentem, intentem que vagi sol a comprar, que es pugui desplaçar sol pel carrer, que sàpiga orientar, doncs ens hem trobat en casos en què els pares deien, ostres, nosaltres el nostre fill no el deixem anar sol a comprar el pa. I una mica és això, has de treballar-ho més, has d'estar més pendent de que l'autonomia la assoleixi, perquè ell l'ha de lluitar l'autonomia, no li vindrà sola. Una última reflexió, Marc, per tancar? Una última reflexió per tancar la teva intervenció. Una mica és aquesta, la lluita constant per fer que es normalitzi el seu cas, perquè tenim la sort també que és un cas que és molt lleu i per tant és més fàcil, també hi ha molts casos. Cadascun de vosaltres jo crec que té un mínim de 20 minuts d'intervenció i per anar-hi aprofundint en diferents coses. Marc, moltíssimes gràcies, un aplaudiment per ell. Micro per la Natàlia, la que tens aquí al costat, la Natàlia Lose. Ella és la mare del Marc, té neurofibromatosi tipus 1 i ja hem dit que aquesta sí que és una malaltia minoritària, la qual el que no hem de fer sota cap concepte és buscar imatges a Google, per exemple. No busquem cap imatge a internet perquè són dels casos més extrems del tot. Sí, el que hem comentat, no? La neurofibromatosi és visualment molt impactant. Abans de continuar, que el tinc aquí, es diu Max, no Marc, i ja ha fet un gesto així, volguem dir, Max, Max. Sempre el confonen Max i Marc i no li agraden gens, Perdó. Doncs, sí, en la neurofibromatosis tipus 1 és una malaltia minoritària neurocutània amb predisposició al càncer, que provoca molts tumors, tumors al llarg de tot el cos, el cervell. També he de dir que, com passa potser amb el síndrome de Kabuki, no hi ha casos iguals, hi ha casos molt lleus i casos molt complicats. És una malaltia que acostuma a afectar a partir de la pubertat i els nens poden passar més o menys
una bona infantesa, però hi ha casos de nens, com el cas del meu fill, doncs, que estan afectats des del principi. No? Llavors, aquests tumors són benignes, no són tumors cancerígens, però tampoc són bons perquè provoquen dolor, provoquen ceguesa, provoquen sordera, llavors, i no es poden estirpar. O sigui, quirúrgicament es poden treure alguna cosa, però sempre tornen a sortir. I el que dèiem aquest matí del Google, bueno, és el primer que fas quan te diagnostiquen una malaltia, te diuen un nom raríssim i et diuen que té unes taques que fem llet, que en té més de 6, que són grans, tal, bueno, i quan arribes a casa et quedes amb el nom de taques que fem llet i és el que poses a Google i són les imatges que surten, que tu ho hauràs vist, i són molt impactants, però és el que han comentat, és el que busca, no? Quan es publiquen, doncs es publiquen fotos que siguin impactants, si no, no té molt de sentit. Llavors, clar, quan tu busques perquè al teu fill li han diagnosticat aquesta malaltia, doncs enfonsa molt, perquè el que tu veus és el que et penses que tindràs, no? O que tindrà ell en aquest cas. Per això, bueno, de totes maneres, quan te diuen no ho facis, és igual, tu ho faràs igual. Ho fas, mires, sembla que ho fem vas. Tots, això, eh? No ho facis. Bueno. I ràpid, a part d'aquesta tumoració, doncs és una malaltia, així en breu, perquè no hi ha molt de temps, multidisciplinar, afecta molts nivells, no? A part d'aquests tumors que poden ser interns, que són els que provoquen a vegades deformacions, també hi ha els cutanis o els subcutanis, que són els que farà quan siguin grans de que visualment la gent els identifiqui i provoqui moltes vegades un rebuig. Entre la deformació que puguin o no tenir segons el cas. I aquests neurofibromes subcutanis doncs, provoquen doncs, l'aïllament de la persona. No? Lo típic, el problema després quan vagin a buscar feina, perquè bueno, sabem com va la societat. També tenen molts problemes, i aquí sí que hi entren els nens, neurològics i neuropsicològics. O sigui, són nens que normalment tenen un... cognitivament, tenen un nivell cognitiu normal, el que passa és que tenen molts d'ells, ja no només el meu fill, sinó que nosaltres també estem en un grup, i són molts els que tenen problemes a l'escola perquè tenen TDAH bastant fort, alguns tenen TEA, o sigui, trastorn de l'espectre autista, poden tenir problemes logopèdics, problemes d'aprenentatge, són més lents, tenen molts problemes de la motricitat fina, de l'altra motricitat també, vull dir, són bastant patos, són nens que tenen bastants problemes, i tot això també els hi comporta a molts nens que no tenen cap altre signe visual de que tenen una malaltia, provoca que aquests nens els hi facin molt de bullying. Són nens diferents. Són diferents i a vegades bueno, tenen neurofibromatosis. Bueno, no se sap què és això, se sap que aquest nen doncs, és molt pesat perquè sempre està damunt de la gent, que molesta la classe i tal. I això provoca el que provoca. I també hi ha problemes en moltes escoles, que no és el nostre cas. Vale? Me podria allargar amb la malaltia, però no ho faré, perquè si no, no. Nosaltres al Max li van diagnosticar als 3 anys. Vale? Fins als 3 anys teníem dos fills sans, i als 3 anys la pediatra nova que li tocava, perquè l'altra s'havia jubilat, bueno, va veure que tenia unes taques i ens va dir que hi havia la possibilitat de que tingués una malaltia neurocutània, ens va derivar a l'hospital, al neuropediatre de l'hospital d'aquí a Reus, que li va fer un seguit de proves i sí, van diagnosticar-li en 3 anys, massa tard. Això és una de les coses que volem des de l'associació, és que es coneixi la malaltia i també sobretot que la coneixin els pediatres, no només perquè del llibre se sap que existeix la NF, sinó que sàpiguen identificar-la. Amb aquestes taques que fem llet, aquestes pigues, els llocs... vale? Perquè el meu fill a partir de l'any i mig va començar a girar l'ull, no? Gira l'ull, dropo, ull, dropo, ull, dropo, bueno, no era un ull, dropo, era un tumor al nervi òptic i com que es va agafar a tard, no se li va fer la quimio al seu moment i tal, doncs ell ha quedat sense visió. Vale? No és normal, o
O sigui, no acostumen a haver-hi persones cegues dels dos ulls amb la neurofibromatosis, però ell doncs, ha tingut aquesta mala sort. Pel diagnòstic tardà. Doncs això és una de les coses importants, que els metges del CAP, els pediatres del CAP, puguin, sàpiguen identificar. Des de Sant Joan de Déu, que és el nostre hospital de referència en tot l'estat, ja s'està fent un protocol, o ja es té un protocol, i a nivell europeu també se'n fan perquè els metges doncs, el coneguin i el sàpiguen identificar. És una malaltia doncs, que necessita molta estimulació, perquè el que es vol és que aquests nens no se'ls deixi davant de les escoles, sinó que tinguin tots els reforços possibles perquè puguin ser autònoms quan siguin grans i no costin diners a l'Estat. Sempre hem dit això, vull dir, si tu a un nen el deixes arraconat, no l'estimules, no l'ajudes amb tots els seus problemes, quan sigui gran serà un adult que costarà diners a l'Estat. Si l'Estat inverteix amb aquestes ajudes, amb fisioteràpia, amb logopèdia, amb tot el que es necessiti, quan siguin grans aquests nens es podran, aquests adults podran inserir al mercat laboral, podran trobar una feina, segurament podran haver estudiat una carrera. És tot una roda i això és una de les coses importants en qualsevol país, no? Tenir adults que treballin i que produeixin i no gent que cobri invalideses, però perquè no s'ha invertit en ells des d'un principi. Nosaltres, com li passa al Xavier, doncs és una malaltia que dins de les minoritàries té una prevalència d'un per cada 3.000 naixements, o sigui que és molt habitual, de les més habituals. I tenim una associació aquí a Catalunya, que és ACNEFI, i el que fem és això, divulgar la malaltia, intentar que es conegui molt, i recaptar per investigació, sí, i també per projectes que fa Sant Joan de Déu, per l'estimulació que diem, no? per neurorehabilitació. Nosaltres doncs, necessitem un neuropediatre, s'ha de pagar. El neuropediatre s'ha de pagar. Es necessita un fisio, bueno, nosaltres de la Mutua anem tirant d'esles, per anar, però arribarà un moment que se t'acaben, hauràs de pagar. L'has d'estimular, natació, que faci piano, que faci... Tot això per què serveix? Perquè el nen sigui un gran pianista? No. Treballa la motricitat fina, treballa l'atenció. Tot això l'ajuda i tot això són diners que surten de la butxaca de les famílies. A pesar de que tens els diners de la discapacitat i de la dependència, si et donen un grau de dependència... Nosaltres tenim la sort que tenim l'ajuda de la ONCE, que la ONCE ja també posa moltes ajudes. Doncs tot això, aquestes ajudes que reps de l'Estat no són suficients. No són suficients si tu vols fer moltes coses. ¿Vale? I res, el nostre dia a dia, doncs, bueno, tenim la gran sort de que el Max va a una escola, va a l'escola Montsant i no tenim cap tipus de queixes. O sigui, estem encantats perquè té totes les ajudes necessàries. Ho hem de deixar aquí, Natàlia. Sí, moltíssimes gràcies. No n'has obert. Està molt bé perquè en cada intervenció anem enxamplant horitzons, anem introduint nous conceptes. Escolteu, anem a escoltar l'Alejandra Forcada, és mare d'alumna de l'escola de Nostra Senyora del Mar. Té distròfia, no? No és? No. Qui ets, doncs? Soc mama del Roger, molt bé. Que té 6 anys, molt bé. I que va a l'Institut Escola Pi del Burgar. Molt bé. Què té el Roger? Doncs el Roger té distròfia muscular per dèficit de col·lagen 6. Vale? Bueno, primer explico una miqueta en què sisplau, consisteix la malaltia. És una malaltia molt greu dintre de les malalties rares i bueno, és una malaltia que actualment no té cura. Llavors, és una malaltia degenerativa que afecta tota la musculatura. És causada per una mutació genètica, bueno, en algun dels tres gens que fan, o sigui, que estan implicats en la síntesi del col·lagen. Vale? Hi ha col·lagen 6A1, he vist que també parlava de col·lagen, col·lagen 6A1, col·lagen 6A2, col·lagen 6A3, el Roger en aquest cas ho té el col·lagen 6A1,
i dintre, no sé si ho explico bé, però la cadena genètica exo intro, doncs ho té el intro 11. És molt, molt, molt concret perquè dintre de la mateixa malaltia hi ha nens que ho tenen a l'exo. Vale? Llavors, la investigació, tenim la gran sort que s'està investigant directament en l'intro 11, però se suposa que servirà per tots els nens. Bueno, és una malaltia que es presenta des del naixement. En el cas del Roger, dels dos tipus que se coneix, que és el d'Ulrich i el de Bethlehem, té el d'Ulrich, que és el més greu, i bueno, amb ell se li va presentar des del naixement. Als pocs mesos de néixer ja vam veure que alguna cosa no funcionava bé, perquè veies que el to muscular no tenia, bueno, que és hipotònic, que és hiperlaxa. Jo veia que no tenia força, no feia els moviments habituals en un bebè. Llavors vam començar a comentar als metges, bueno, al pediatre, li vam comentar que sisplau que ho mirés bé, perquè no... Bueno, va ser un procés una mica llarg. Vam contactar directament amb un neuropediatre. Nosaltres en aquell moment anàvem per la mútua i vam demanar hora amb una neuropediatra de la mútua. I quan vam anar directament ens van dir s'ha de començar a fer proves i bueno, ja ens va derivar directament al Vall d'Hebron. I bueno, a partir de llavors tot va ser... Bueno, vam fer moltes proves, però en principi no hi havia cap prova suficientment específica, o sigui, cap resultat específic que digués té aquesta malaltia. Bueno, el Roger tenia 3 anyets i vam tenir la sort de que hi havia un metge als Estats Units que es diu Carsten Bonnemann i va venir a Barcelona i es coneix amb la neuropediatra del Roger, que és la doctora Francina Monell. I va venir i nosaltres vam anar aquell dia a l'hospital i el va veure, va ser automàtic. El va veure 2 proves i va dir això és evident, és distrofia muscular per dèficit de col·lagen 6. Uh-huh. A veure, el tema del Roger, que no té força, en el seu cas, com és molt avançat, ha pogut caminar 2 anyets, més o menys, però clar, al començar a créixer, començar a engreixar-se una miqueta i tal, que per una part està molt bé perquè ha agafat més to, bueno, més cos, però per altra banda, clar, els seus músculs no aguanten el seu pes i la seva alçada. Llavors, a poc a poc, el que ha fet és que ell ara ja va en cadira de rodes des de fa any i mig, dos anys. Bueno, en aquell moment ja ens van donar el diagnòstic i el primer que fem, no? Buscar per internet, i clar, no teníem ni idea del que era i vam donar amb la Fundació, que és Fundació Noelia, que és amb la que actualment nosaltres col·laborem. Per nosaltres va ser una gran sort trobar la Fundació, perquè per una banda et dona un cop molt fort, perquè clar, et presenta la realitat, no? Tu estàs llegint el que és allò, perquè clar, tu et donen, ens van dir, és això, però no ens van explicar tampoc tot com era. Clar, jo en aquell moment deia, vale, jo li preguntava als metges, què em vols dir, que el meu fill no caminarà? Perquè en aquell moment encara... Me deien, és que no ho sabem, no ho sabem. Bueno, ja, però és que el pitjor d'aquesta malaltia no és que no pugui caminar, és que, clar, com no tenen to muscular, no tenen força, quan agafen un encostipat, per exemple, es pot agreujar molt ràpidament. D'una bronquitis passant a una pneumònia, en un no res, i llavors és la part complicada d'aquesta malaltia. Bueno, a partir d'allà, doncs, la veritat és que a Vall d'Hebron nosaltres estem molt contents perquè tenim molts metges, porten el Roger doncs, tant de rehabilitació, la neuropediatra, bueno, tots els metges, no? Li controlen també a nivell de respiratori, tenim una màquina que es diu Cofasis perquè a casa hem de posar aquesta màquina perquè agafin força capacitat respiratòria, no? Bueno, un seguit de coses que bueno, tots sabem, no? Que s'han d'anar fent coses.
És per la part respiratòria que es pot acabar complicant? Sí. Sí, perquè perquè no pugui caminar, a veure, és molt dur, perquè, bueno, doncs és el que diem, no? S'està perdent moltes coses, no? Però per lo que se li pot complicar és per això. És per això. Bueno, nosaltres al principi vam tenir una etapa molt dura, tenim dos nenes també, més grans que el Roger, i bueno, ho vam passar molt malament, no? A la família, doncs es viu d'una manera, bueno, és molt dur, són molts nervis, bueno, és que, bueno, ja suposo que tothom ho entén, no? Que hi ha molts nervis, llavors les nenes també eren petites en aquell moment, costa que ho entenguin, ja, doncs bueno, s'ha acostat. Ara estem en un punt que estem bastant tranquils, no? El Roger és un nen molt, va a l'escola molt content, té molts bons amics. El que passa que en el cas que deies tu, no, que costava que convidessin als aniversaris, el Roger sempre el conviden, però clar, el conviden a parc de boles. Dic, és que, què fem ara aquí, no? Què fem aquí? No puc anar al parc de boles. Bueno, té molt bons amics i ara intenten buscar llocs per fer l'aniversari, no, en un altre espai on el Roger pugui anar i pugui tenir... O sigui, la veritat és que estic superencantada amb els amics que té. Bueno, no sé què més. Una, vull, mira, s'ha parlat de sanitat pública, s'ha parlat de mútues... Sí, vale, que m'ho havia apuntat. Com ho trampegeu? Nosaltres, per exemple, això és una de les coses que més trobem a faltar. Una afició, un tractament de rehabilitació, tant a nivell bueno, físic, no? Com a nivell respiratori. Això, clar, nosaltres, a veure, treballem, el meu marit i jo treballem, però això una persona que potser, no sé, és que és molt complicat, o sigui, són molts diners, tu. A nivell de seguretat social ens diuen que no podem tenir un tractament per tota la vida ja, però és que la malaltia que té el meu fill és per tota la vida. Jo no necessito que em diguin, sí, vine 10 sessions de 15 minuts. Què guanyo jo amb això? Que ho agraeixo, però... Vas, i se t'acaben aquestes 10 sessions i dius, vale, i ara què? Clar, això no ajuden. Llavors, bueno, fem físio nosaltres a nivell privat, fem natació, bueno, s'ha d'estimular molt, perquè clar, el problema és també com ells no estan, com aquests nens, no, bueno, en el cas del Roger, que hi ha nens que caminen, molts nens. El cas del Roger és que com està moltes hores al dia en posició, bueno, sentat, no? Clar, el genoll el té en angle i clar, això s'ha d'estirar. Llavors, clar, ha de fer molta físio, a l'escola també té un bipedestador, que és una màquina que ha d'estar de peu i clar, això és dur per ell, però ho ha de fer. I són moltes coses que, bueno, que aquests nens necessiten i que a nivell de seguretat social jo en el meu cas no em veig recolzada. És una de les peticions que es podria fer. Alejandra, ho hem de deixar aquí. T'agraïm moltíssim el teu testimoni. Un aplaudiment per ella. I en una propera edició fins i tot podríem convidar a les escoles... A les escoles com aborden aquests casos vostres, eh? A més, perquè veig que totes des d'una sensibilitat important i d'un acompanyament important que us fan. Jo aquí em trobo un camp de mines. Mari Carmen, sí. Ens parlaràs de la Marta. La Marta. També. Una malaltia neurodegenerativa per acumulació de ferro al cervell. Bepan. Quan us ho diagnostiquen exactament? Quins van ser els primers símptomes? Adreça't al micròfon, perquè sí. Si no, ell pobret va buscant so i no en troba i es va acoplant. Bueno, diagnosticar, ja han diagnosticat fa un any només. O sigui, Marta té 12 anys. 12 anys. Ara té 12 anys, però el diagnòstic l'hem tingut fa un any. L'enfermetat que té la meva filla és ultra rara. No, només se coneixen 7 casos en tota Espanya. I es diu Senda o Bepam, i és una ENAC, que és una enfermedad neurodegenerativa per acumulació de ferro al cervell. En el cas concret d'ella és perquè té una mutació al gen VRD45 localitzada al cromosoma X. Aquesta mutació fa que li falti una proteïna, que es diu beta-hélice, i això fa que s'acumuli el ferro al cervell.
Hasta dia d'avui els afectats han sigut casos simples, o sigui, només hi ha una sola aparició amb la família. Quasi tots, la majoria són dones, el que indica que les mutacions són de nou i que i suggereix que són mutacions letals en el cas dels homes, que no arriben a néixer la gran majoria, no? Hi ha alguns que sí, però no, hi ha uns que no neixen. Marta, des del principi, des de la infància, va presentar un retard global en el desenvolupament, tant a nivell motor com a nivell cognitiu. Pues bueno, a ella li va costar molt aguantar el cap, li va costar molt quedar sentada erguida, va caminar als 22 mesos, però amb molta inestabilitat. A nivell cognitiu, a dia d'avui, encara té un llenguatge molt pobre, no és capaç de formar frases, alguna de dues paraules, però poquetes, però bueno, ja es fa entendre, és una nena sí, és una nena molt sociable, molt, molt feliç, és una nena molt alegre. Bueno, això és com si fos la primera fase de la enfermetat, la infantesa, no? Aquest retard global. Ara hem sabut que, bueno, que la segona fase és a l'adolescència o amb una edat adulta. Experimentarà un inici repentí de la distonia progressiva, que és el trastorn del moviment en el que els músculs se contreuen involuntàriament i causen moviments repetitius i de torsió. Pot també tindre parkinsonisme, poden tindre demència, epilèpsia, que de fet ja està diagnosticada com a epilèptica, ja estem seguint un tractament. El dolent de tot això és que quan comencen a aparèixer aquests símptomes, perquè és neurodegeneració, de neurodegeneració, tenen una esperança de vida de 10 anys. Perquè que arriba un moment en què no poden respirar per si mateixos, no poden menjar per si mateixos, i bueno, pues, al final pues, és mortal. No hi ha cap tractament, de moment només hi ha cures pal·liatives. Una Marta li van diagnosticar fa un any, perquè quan era petita li feien proves, però no sortia res. Primer vam estar al Sant Joan de Déu, ens van donar l'alta perquè no en treien res, i ens van dir que, bueno, que en un futur potser n'hi hauria proves que podrien diagnosticar el motiu del retard, no? Però que només quedava pues, l'estimulació i tot això. Bueno, total, que ara fa un parell d'anys ens van derivar a la Vall d'Hebron, aquest neuropediatra li va fer un exoma, que és una prova genètica molt que estudia molts gens, i aquí pues, van veure que tenia aquesta malaltia. Bueno, nosaltres fins ara teníem assolit el retard de la Marta, no? I bueno, com que era qüestió d'estimulació, pues, el que han dit també les meves companyes i companys, a nivell de la seguretat social, als 5 anys s'acaba. I llavors és tot a base de privat, no? Són cares, però bueno, ha fet moltes teràpies per estimular la seva autonomia, la seva autonomia, i li ha anat molt bé, perquè la veritat és que ara ja camina bastant segura, pues puja a baixes escales, quan vol córrer, però bueno, això el que t'adol molt, el que jo no sé com dir-ho, és molt fort pensar que tota aquesta lluita que han portat fins ara, arribarà un moment en què s'aturarà i anirà cap enrere, no cap endavant com fins ara. Ho feia de forma lenta, però ho feia. Això se separarà i anirà cap enrere. Doncs pues clar, tindre un diagnòstic així és molt dur, t'enfonsa, però bueno, comences a investigar, comences a informar-te, i nosaltres hem trobat una esperança a l'associació ENAC. L'associació ENAC està formada i fundada per les famílies de nens que tenen aquest ENAC, que tenen enfermetats neurodegeneratives per acumulació de ferro. N'hi ha 11 variacions, la de Marta és una, però n'hi ha diverses i cadascuna és diferent, o se desenvolupa de manera diferent, però al final és el mateix, el de la degeneració i bueno, això. Bueno, aquesta associació ha sigut un recolze moral molt important. Financia diverses línies d'investigació per trobar un tractament, ja no que la curi, sinó que l'aturi, que la pari. I per això fa servir medicaments i fàrmacs ja existents, perquè clar,
un fàrmac nou, un medicament nou, costa molts diners i molt de temps, i no tenim temps, no hi ha temps per esperar. Llavors es porten diferents línies d'investigació, una a la Universitat Pablo Lavide, una altra a la de Càdiz. S'han afegit també col·laboradors molt importants i bueno, tot això ha fet que avui dia, bueno, abans d'ahir vaig parlar amb el president de l'associació, han trobat de moment, en el cas del Bepan, que és el de la Marta, 5 fàrmacs que combinant-los pot ser que arribi a aturar l'enfermetat. Primer volen esperar, o sigui, estan en fase d'experimentació perquè volen trobar més medicaments per fer més combinacions, perquè això sí, també hem vist en altres casos, altres enfermetats, que cada individu necessita un còctel diferent. Cada individu necessita un còctel diferent. Llavors estan esperant a trobar més medicaments i després començaran a fer-lo amb els pacients que han donat les seves cèl·lules per la investigació i després entrarem tots els altres. Això és molt, molt important perquè, clar, si s'arriba a aturar, tenim l'esperança i tenim llavors el temps de que la ciència avanci i es pugui arribar a una cura. A la Vall d'Hebron, el nostre neuropediatre ens parla de la teràpia gènica. Clar, la teràpia gènica, tal com tu ho expliques, no com jo ho he entès, perquè no soc del món aquest, sembla ciència-ficció, no? Que sí, que estava en investigació, però tu li preguntes i quant de temps trigarà? Doncs no ho sé, potser un any, potser 2 anys, potser 10 anys. Doncs clar, 10 anys no tenim. I bueno, pues, sí, moltes gràcies per escoltar. No, moltíssimes gràcies a tu, Mari Carmen. I moltíssimes gràcies a tots 5 testimonis. Un aplaudiment per ells, perquè ara aquí demanem és que agafin el relleu 2 dels metges que ens acompanyaran aquí mateix. Gràcies. Demanem que ens acompanyin el doctor Joan Josep Vendrell Ortega i el doctor Albert Feliu Rovira, sisplau, si ens volen acompanyar aquí. Sí, tots dos. Ja de cop. Ah, com vulgueu. Sí, com us vagi bé. Sí, i tant. Cap problema. Dificultat en el diagnòstic, el tractament, dins el tractament, ara escoltàvem, no?, la vessant més genètica, tractament genètic. Amb nosaltres, el doctor Joan Josep Vendrell Ortega, ell és director de l'Institut d'Investigació Sanitària Pere Virgili, i abans de començar li traslladava la reflexió, que també ja li trasllado ara mateix a l'Albert Feliu, és tot això el que hem dit fins ara, tot això que hem escoltat fins ara, com ho veuen vostès en el seu dia a dia, no?, a nivell professional i personal. I a partir d'aquí tenen 10 minuts per endavant cadascun. Sí, vostè mateix. Sí, sí, jo començo. A veure, jo... I de peu dret, si vol. Sí, dret, jo prefereixo. I tant. Jo he anat prenent notes del que anàveu dient vosaltres. Si vol passar aquí al davant. Sí, o aquí, no sé. Com vulgueu. I la veritat és que estem al mateix bando, però veiem les coses de forma diferent i molt confluent a la vegada. La primera cosa que volia dir avui és que, i que em pregunto, si les malalties minoritàries són realment rares. I això ho respondré al final, perquè crec que és sorprenentment freqüent tenir una malaltia minoritària. Penso que n'hi ha moltes. La segona cosa que volia dir és, a veure, des del punt de vista de metge, jo treballo en un hospital i veig moltes malalties minoritàries, en veiem. I de fet, en veiem i en diagnostiquem. I cadascú de vosaltres heu dit coses que a mi doncs m'han fet pensar perquè he anat connectant. Per exemple, el Xavier Nogués parlava també del tema de la genètica, el futur de la genètica. S'ha parlat molt de la genètica. La genètica per nosaltres és un problema també. Si nosaltres ens encantaria tenir proves genètiques i que a vegades no disposem. Fa 2 dies em vaig
no, la setmana passada va ser, vaig estar parlant amb una genetista perquè tinc un nen de 12 anys amb 150 quilos, 150 quilos, 12 anys, que m'ha vingut a la consulta i jo estic convençut que necessitem un diagnòstic genètic. Això no pot fer-se d'una altra manera. I la genètica té les seves limitacions. Parlava la Mari Carmen de que li van fer un exoma i ja comença a sonar l'exoma. L'exoma es agafa tot el molt bona part del material genètic, analitzar-lo, però analitzar-lo i guardar-lo perquè potser d'entre dos anys hi haurà una cosa que no he pogut diagnosticar ara i d'entre dos anys es podrà diagnosticar. De fet, hi ha hospitals que ho estan fent amb el càncer de mama, per exemple. Estan fent, buscant gent que sigui susceptible, guarden el material genètic i si han sortit coses noves tornen a agafar aquell material genètic i tornen a analitzar-lo. Per tant, la genètica jo crec que és un tema que en els clínics ens importa molt i que s'haurà d'abocar molts diners. S'ha parlat, i també he vist una cosa que m'ha fet molta gràcia, el Marc Guiró, sí? Bé. Parlava de que la genetista precisament va aprendre amb vosaltres i que els metges, vosaltres feu coses perquè els metges coneixin la malaltia. Fixeu-vos bé el que esteu dient, perquè fa molts anys pensaven que quan tu tenies un problema anaves al metge i el metge et diagnosticava i punto. I ara els propis pacients volen que els metges coneixin la seva malaltia perquè en malalties minoritàries som realment ignorants. Ignorants fins al punt que jo porto una malaltia i he diagnosticat una malaltia minoritària i parlàveu de 12 casos, no? Deies tu, de 3, crec que... Jo em porto una que no n'hi ha cap a Espanya. No n'hi ha cap a Espanya. I em sento sol, igual que vosaltres. O sigui, em sento sol i he d'estudiar. I dèieu de buscar, pues, i nosaltres busquem més que ningú. I busquem, i parlava l'Alejandra Forcada de que sort que va vindre un metge dels Estats Units, eh? I el va diagnosticar. Doncs mira, jo sort que vaig anar a un congrés i un doctor anglès especialista en la malaltia em va donar un consell que vaig saber aplicar perquè quan demanava consells amb els meus col·legues de la Vall d'Hebron, caram, en sabia més jo que ells. Però no perquè jo sigui molt savi, sinó perquè sóc l'únic. O sigui, aquesta soledat que sentiu vosaltres en font de cada una de les vostres malalties minoritàries, nosaltres com a metges, en som totalment partícips. I després una altra cosa, els recursos. Parlàveu de recursos, tots heu parlat de recursos. Jo també. O sigui, amb aquest nen, quan el vam diagnosticar, vaig tindre que buscar la manera d'enviar sang a Holanda, perquè a Holanda hi havia un laboratori, primer enterar-me'n, que el laboratori aquest ho podia fer, i després barallar-me amb l'hospital, que van estar molt, molt amables, però vaig haver d'explicar que jo volia enviar sang a Holanda perquè hi havia un laboratori que em tenia que fer una analítica que aquí en tota Espanya no es podia fer. Bueno, i ho van fer. I aquesta lluita que teniu vosaltres és la nostra lluita. I el doctor Massana, que també és un gran especialista en lípids i que conegut, doncs, bueno, ha fet possible que un nen amb una malaltia del colesterol de les greus, minoritària, una hipercolesterolèmia familiar, però que ve del pare i de la mare, que fa que els nens tinguin infarts i es puguin morir abans dels 20 anys. Això existeix. Doncs ha fet que aquí, a l'Hospital Sant Joan de Reus, ara en aquest moment, hi ha dos nens, un ja se li està fent, s'estigui fent el que en diem LDL-fèresis, que és recanviar i netejar tota la sang cada 15 dies o cada 3 setmanes, perquè aquest colesterol que era de valors, us sona el 200, no? De 600. I en tots els fàrmacs que tenim no hi havia manera de baixar-ho, doncs a base d'aquesta LDL-fèresis que s'està fent aquí, no es fa al Vall d'Hebron, no es fa a Sant Joan de Déu, es fa a l'Hospital Sant Joan de Reus. I es fa perquè els metges també, que ens sentim sols com vosaltres, doncs intentem buscar aquests recursos, hi ha persones que qui la sigui la consiga igual que vosaltres, i per això em sento jo molt, molt identificat amb tots els que heu parlat aquí, perquè som com una mica de llanero solitari, estem allí, vinga, tirant endavant aquestes coses. El que us deia sobre això és que potser no són tan rares les malalties minoritàries. Vaig estar aquest setembre a Viena i vaig entrar en una conferència, estem en una reunió d'aquestes que fem europees dels endocrins infantils,
molt bé, tot. I vaig entrar per equivocació en una sala que es parlava de malalties minoritàries. I tenia el mòbil a mà i vaig fer una foto, que això ho fem bastant als congressos, i vaig clavar una diapo, una fotografia amb una imatge, perquè realment me va cridar l'atenció. Fins i tot hasta el punt de la incredulitat. O sigui, ho vull compartir amb vosaltres, però era un senyor americà, i sembla que en saben més que nosaltres, i deia, la diapositiva era algo així com una de cada 10 persones a Nord-Amèrica té una malaltia minoritària, no una de cada 1.000. Clar, hi ha 7.000 malalties minoritàries, 7.000. Per 100.000, si va repartint, és possible que a algun li toqui algunes. Algunes són molt visibles. Qui té una osteogènesis imperfecta és visible. Però qui té altres malalties no són tan visibles. I això fa que siguin de vegades molt difícils de diagnosticar. I depenen molt de coses que s'han dit aquí. Jo he pres una nota perquè m'ha fet molta gràcia. Diu, la pediatra nova, massa tard, 12 anys... diagnòstics tardans. Bueno, això hi ha una cosa que els metges tenim que tindre, que és curiositat. Curiositat, i sobretot ens han de cridar l'atenció coses. L'altre dia, sopant amb la cap d'estudis d'aquí de la Universitat, de la Facultat de Medicina, i li vaig comentar que avui vindria aquí, em va dir, home, diu, podries vindre a fer una xerrada aquí a la facultat perquè els alumnes ho han demanat. Jo dic, però si jo no sóc un expert de malalties minoritàries. I em va dir, diu, però és que no hi ha ningú que sigui expert de malalties minoritàries. Cadascú és expert amb lo que... Em va fer il·lusió dues coses. Una, que els estudiants de medicina demanessin una xerrada sobre això. I dos, poder-los comunicar una cosa que jo amb això voldria acabar, una cosa molt senzilla i molt, molt concreta, que és que quan tu tens... et criden l'atenció coses, quan tu estàs atent, si els metges no hem de ser funcionaris, no hem de demanar els 10 minuts, si són 10 minuts i a vegades jo dedico una hora a un pacient i després se m'acumulen a la llista, perquè cadascú necessita el seu, però el que està clar és que quan ens han de cridar l'atenció coses i es diagnostiquen coses així, o sigui, jo sé que els nens, per exemple, tenen una fosfatasa alcalina elevada perquè creixen, i això vol dir que el metabolisme de l'os doncs fa que aquesta fosfatasa alcalina estigui elevada, i m'ha de cridar l'atenció si veig un nen amb una fosfatasa alcalina baixa. Només això, no cal que me sàpiga les 7.000 malalties minoritàries. Tinc de tindre aquella perícia perquè em cridin l'atenció coses, les taques que fan llet, com deia la doctora que no va veure la primera pediatra, la mare de... no recordo el nom ara, va veure unes taques que feien llet que no li van cridar l'atenció a la primera doctora i la segona sí. Si formem pediatres, si formem metges, si formem geriatres, si formem internistes, si formem metges en general i personal que es mou dins de la sanitat, que tingui aquesta perícia per detectar coses, probablement no tardarem tant en diagnosticar-les. I l'última part que deia en aquesta diapositiva, que és molt dramàtica, als Estats Units, per diagnosticar una malaltia minoritària, la persona que la diagnostica ha passat per 8 professionals de mitja. 8 de mitja. Això vol dir que n'hi ha hagut alguns que l'han diagnosticat a la tercera i d'altres a la dotzena. A mi el que m'agradaria, i si puc tinc l'oportunitat també de parlar amb els estudiants, és que el primer que el vegi, doncs almenys li presti atenció i no passi això, aquestes coses que passen, que és massa tard. I després que siguem capaços també, quan ens enfrontem amb aquests tipus de malalties, de, si no tenim els recursos, buscar-los. Jo crec que hi ha molts metges compromesos, hi ha molta gent compromesa amb tot això i bueno, ànims, que estem tots caminant cap al mateix lloc. Vale? Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. Mireu, en qui volem escoltar ara mateix també són les reflexions del doctor Albert Feliu Rovira, cap clínic de pediatria de l'Hospital Sant Joan de Reus. M'ha escoltat, no?
És al revés, eh? Jo sóc el doctor Vendrell. Sí. M'han informat bé. M'han informat molt ben informat avui, gràcies. Bueno, moltes gràcies. Gràcies a tots per ser aquí avui aquesta tarda i gràcies també a l'Ajuntament de Reus per haver organitzat aquest acte i a més per haver-me convidat. M'ha convidat com a director de l'Institut d'Investigació Sanitària Pere Virgili, que potser alguns de vosaltres el coneixeu, potser alguns altres no. Però bueno, jo vull aprofitar també la vinentesa per dir-vos que a Reus i aquí a l'àmbit local també es fa bona recerca i també s'estudien malalties que poden ser malalties rares, evidentment, no? Tu ho has dit fa un moment, és a dir, no hi ha experts de malalties rares perquè n'hi ha tantes que és difícil trobar suficient expertesa amb un professional o fins i tot amb un servei per portar aquestes malalties. No? Dit això, jo el primer que volia dir és que a mi la denominació de malaltia rara no m'agrada. No m'agrada per diversos motius. Primer perquè crec que a més es pot prestar confusió. Perquè si vosaltres aneu als països nòrdics, per ells trobar una malaltia com la beta talassèmia és una cosa molt rara, perquè no n'hi ha. En canvi, si veniu al Mediterrani és una malaltia que és relativament freqüent. Això pot fer entrar en confusió quan a una persona se li diu vostè té una malaltia rara. Jo, a part de fer de director de l'Institut Pere Virgili, soc metge també. No? Soc endocrinòleg d'adults, no? Tu fas més nens, nosaltres fem més adults, els nens creixen i acaben sent adults, i dic que d'alguna manera també veiem algun malalt amb alguna malaltia rara. No? Deia que no m'agrada el terme aquest de malaltia rara perquè dir-li a un malalt que té una malaltia rara, dir-li a una persona, ja és prou fotut dir-li que té una malaltia, si a sobre li dius que té una malaltia rara, doncs jo crec que a nivell afectiu això impacta molt, no? I sobretot amb un diagnòstic que moltes vegades li has de dir que no saps per què és degut ni quin tractament pot tenir. No? Per tant, jo més que malalties crec que hi ha malalts i els malalts, doncs, bueno, hi ha alguns que tenen malalties que es coneixen molt bé, la seva etiologia, unes altres que no tant. I després, tu també ho has dit, Feliu, algunes d'aquestes malalties que diem rares no són tan rares, sinó que moltes vegades no se sap per què apareix o per què està produint una malaltia. I una malaltia que avui pot ser rara, amb les tècniques diagnòstiques que cada dia tenim i que avancen més, sobretot, per exemple, amb les demències. No? Avui en dia sabem que hi ha mutacions, que hi ha alteracions genètiques que produeixen determinats tipus de demències que fins ara se ficaven totes al mateix calaix i que cada vegada que sabem més coses podem identificar noves mutacions que donen lloc a malalties que doncs cada vegada són menys rares. És a dir, que bueno, això de la malaltia rara seria una cosa que potser hauríem de discutir. No? Bé, com que jo estic en representació de l'Institut d'Investigació, doncs també volia comentar alguna coseta molt per sobre de la recerca. No? Una mica també per donar esperança, però també per trencar mites. És a dir, jo crec que hem de tocar amb els peus a terra i hem de ser realistes. És a dir, la recerca d'avui pot ser potser la solució per una malaltia d'aquí 20 anys o d'aquí 30 anys. I hem de ser conscients d'això. Això no vol dir que no s'hagi d'invertir en recerca. És a dir, a l'entendre una malaltia comença per entendre per què es produeix. I això tot comença fent recerca, tot ha començat fent recerca. Després, un cop ja tens establerta la causa, doncs vas a intentar buscar un tractament, intentar buscar una cura o un tractament pal·liatiu si la malaltia no té cura. Això també ha sortit per aquí amb les converses amb els afectats o amb els familiars. No? S'ha parlat, i el doctor Feliu també ho ha comentat, no? S'ha parlat d'alguns termes de recerca que cada vegada són més comuns, no? Com per exemple l'exoma, no? Què és això de l'exoma, no? És la seqüenciació de tot el genoma. Avui en dia
podem tenir eines molt potents, no?, que ens permeten arribar a diagnòstics que fa uns anys era impensable. I bueno, el poder seqüenciar tot el DNA d'una persona, que avui en dia ho podem fer en hores, no?, doncs fa uns anys això era impensable. I això ens dona molta potència a l'hora de poder trobar i diagnosticar aquestes malalties, sobretot d'origen genètic. Tenim altres tècniques, moltes tècniques que en diem nosaltres transversals, és a dir, que serveixen per moltes malalties. És a dir, la seqüenciació per descomptat. Tenim tècniques com, per exemple, la tècnica de l'estudi de tots els metabolits que hi ha a la nostra sang, no?, amb tècniques de metabolòmica, que te permeten també, doncs, anar una mica més enllà de no només estudiar els tipus de gens que tens, les mutacions que tens, sinó quines proteïnes estan malmeses per aquests gens i quines alteracions a la sang produeixen aquests gens. Tenim l'edició genètica, és a dir, podem identificar un gen, canviar-lo, canviar-li la part que té alterada, tornar-lo a posar dintre i mirar a veure, doncs, si reverteix l'efecte. Les teràpies, que per aquí també ha sortit abans, no?, teràpies amb vectors vírics, teràpies gèniques, teràpies en cèl·lules mare, m'ha semblat sentir. Tot això, que és molt prometedor, també hem de ser realistes, i hem d'entendre que això no és una solució que, o no donarà en molts casos una solució d'avui per demà. Tot això serveix, tot això és molt important, tot això s'ha de fomentar i s'ha de potenciar, perquè això ens obrirà moltes portes que ens poden permetre amb el temps arribar a identificar tractaments o identificar fins i tot noves malalties que en diem rares. Un cop tens el diagnòstic de la malaltia, s'ha d'intentar tractar. I en el cas de les malalties poc freqüents, o malalties rares, o malalties minoritàries, dieu-li com vulgueu, el tractament és difícil. És difícil per diversos motius. Ja han sortit també aquí alguns motius, no? El tractament, en moltes d'aquestes malalties, no s'investiga tot el que s'hauria d'investigar, perquè doncs, bueno, la indústria farmacèutica no és una ONG. I això és així. I la indústria farmacèutica inverteix en allò que pot treure recursos posteriors. I moltes vegades, doncs, moltes d'aquestes malalties estan orfes de tractaments, doncs, senzillament, doncs, perquè no interessa, no? Algunes d'aquestes malalties, o alguns estats que, doncs, decideixen investigar pel seu compte, donat aquesta manca de recerca per part de la indústria farmacèutica per tractaments que són molt cars i a més s'aplicaran en molt poques persones, no?, i decideixen, doncs, fer recerca fora del que és la indústria farmacèutica, invertint diners per tirar endavant això, no? Un altre hàndicap que tenen aquestes malalties, el tractament d'aquestes malalties, és que hi ha pocs casos. I moltes vegades, i a més, aquests casos a vegades no són ben bé iguals, no? I trobar un tractament que serveixi és molt complicat, no? No tens experiència, no tens experiència clínica, però tampoc tens experiència moltes vegades amb el diagnòstic de què és el que està produint aquesta malaltia, no? I això, doncs, fa que el tractament sigui també especialment difícil, no? Per tant, s'ajunten diverses coses, no? Pocs recursos moltes vegades per investigar, no? I la dificultat, perquè no acabes de tenir un nombre suficient de casos, no? Fixeu-vos, si tractaves un únic cas d'una patologia de tot Espanya, és complicat, no?, i arribar a trobar encara un tractament per una malaltia d'aquest tipus, no? Jo crec que la inversió en recerca és fonamental. També ho diré, perquè jo ja tinc una edat i ja segons quines coses no me les callo. Jo crec que s'inverteix poc en recerca al nostre país, s'inverteix poc en general, i malgrat que les malalties minoritàries, doncs, o malalties rares, tenen una especial sensibilitat dins de la societat i, bueno, i s'estan fent coses, jo crec que tota inversió en recerca sempre és necessària, és fonamental. És fonamental pels pacients, és fonamental pel desenvolupament del país i pel desenvolupament de les persones. Si no invertim en recerca,
jo crec que estem fent un mal servei a tota la societat en general. Jo no em vull enrotllar més, si voleu fer alguna pregunta... I també, aquesta és l'altra. Si us voleu fer alguna pregunta, aprofitem que tenim aquí. Estaré encantat. Aquests dos doctors, aquests metges...